primera vegada que se va exposar aquesta obra, me recorda que era la meva filla que me va fer un vídeo, se me va ocorrir acostar-m'hi i començar a tocar, a tocar, a tocar, a tocar, a tocar. I tu dius, què sents? Quina música. Pa, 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 pam. Amedia Lumbre és un projecte molt interessant que ve a partir del Museu de València i Civam, del Museu d'Art Contemporani. Tot té a veure amb el seu treball fet tira-tira, com deim els mallorquins, cosint, brodant, fent cistelles, fent ganxet. Una manera, dic jo, que d'alguna manera és anar a favor de viure d'una manera més lenta, no? Perquè aquest món que vivim du molt d'un moviment un poc massa accelerat. La directora de Civam és comissari d'aquestes exposicions que són 4 museus, un aragonès, un català, valencià i mallorquí. I de Mallorca hi ha el Casal Solleric i el Museu d'Art Modern El Baluard. I la refinadora també, que és allà on jo tens obra, també s'hi ha afegit. Puc parlar que participa en 3 instal·lacions. Participa en aquest projecte d'Amedia Lumbre en 3 instal·lacions. Una d'elles és roba plena de llàgrimes, que són roba de casa, on s'ha pintat, s'ha brodat, s'ha cosit i d'alguna manera expressar un temps no massa bo per la dona, vull dir, la dona patint dins el que és la seva llar. I per això vaig agafar aquesta roba de casa. I és del 2002 fins al 2004-2005. I després hi ha la que està enfront, negra, que és del 2006, que d'alguna manera enllaça amb aquesta altra instal·lació que se diu Abrazos Perdidos. Que Abrazos Perdidos va ser el temps quan va morir el meu fill, doncs vaig pensar que la seva roba no podia estar amagada. Era un jove que se movia molt i vaig decidir que tota la seva roba faria obres d'art i d'alguna manera se mourien. I Abrazos Perdidos està fet amb mànigues de jersers, de camies seues, afegint després també d'altres persones, no?
I aquesta, com vos he dit, aquesta tela té que veure amb els abrazos perdidos, perquè a la mort del meu fill pues, no podia estar aturada. Una manera certa, va ser una manera que me va ajudar molt. Vaig començar a juntar trossos de roba negra i així com les anava juntant, un moment donat obria un forat per poder respirar. I en vaig fer moltes. Anava obrint forats per anar respirant i poder seguir. I aquestes peces me van ajudar molt. Cada una té la seva història perquè he recollit o recollia notícies que sortien a la premsa, a revistes, i per exemple aquesta mateixa sobre aquesta nina que me parlava, ho vaig trobar molt fort i tinc una carpeta que entenc tot el material que jo vaig anar recollint per anar fent aquestes peces. I aquesta altra, això sobre la dona àrab. I vaig tenir la necessitat de fer aquest cercle, tallar-lo i tornar-lo a afegir. I fer aquests, com veus. Tot té que veure. Aquella és curiosa perquè també enllaça d'alguna manera en la roba del meu fill, perquè són calçons del meu fill. Aquelles són trossos no, són els calçons sencers que vaig anar afegint, perquè ja t'he dit que la roba vaig anar cercant tota, agafant. Tinc molta d'obra que no ha sortit, que està feta d'ell. I com era un cinèfil, era una manera que connectava moltíssim, era amb el cinema, era jo, i quasi totes les peces que vaig fer de la seva roba tenen el nom d'alguna pel·lícula i del director de la pel·lícula, com és aquesta peça. Com veus, aquesta obra, vull dir, el cobertor aquest, de floretes, preciós, d'una casa, però després el drama que mos conta d'aquest home que ha tornat a fer mal a una dona i en aquest cava amb un tros negre i aquí és pintura, està pintat, no està brodat, està pintat i els trossos negres estan tots cosits. Aquestes peces feia la mar de temps que estaven en el magatzem, estaven tapades, tot en llençols blancs. I què és quan surt? Jo crec que és quan s'enredoneix, diguem, el que és la peça, perquè vosaltres la mireu, penseu, tenc de pensar que també sentiu alguna cosa, i aleshores és comunicació. Jo sempre dic que és el mateix que és que la composició musical, un que escriu música i molt la dona i nosaltres sentim tant, i és que escriu. Vull dir, les arts plàstiques és això, és comunicació.
i per mi me sent molt bé, me sent acompanyada, ja que quan faig feina sempre estic tota sola.